Una vegada hi havia una reina que, en ple cor de l'hivern, cosia a la vora d'un finestral. A través del marc de banús negre, contemplava els flocs de neu que voletejaven com plomes al cel. Va voler veure la neu de prop i va sortir al balcó. De sobte, es va punxar el dit amb l'agulla i 3 gotes de sang van caure sobre la neu. Sigueu benvingudes i benvinguts una altra vegada a Tàndem. Comencem aquí el segon programa d'aquest podcast sobre literatura infantil i juvenil i mediació literària. Jo soc na Marina, editora, lectora empedernida, multiapassionada i motivada de la vida. I acompanyant-me tenim el Guillem, mestre, defensor de les biblioteques escolars i hobbit en potència. Hola, Guillem. Hola, bona tarda, o no, bon dia, depèn de quan ho escoltin, no? Com estàs? Bé, doncs mira, a casa. A casa, no? No, sembla mentida que diguem això a la segona vegada que pengem un programa, però és que aquest d'avui ja és un episodi especial, eh? Sí. Perquè, clar, davant de la situació excepcional que viu el país, doncs hem hagut de variar una mica els plans que teníem. Avui hauríem d'estar parlant del Flic i ho hauríem d'estar fent amb una convidada superespecial. Però, com que estem confinats i el Flic s'ha cancel·lat, tot això ho haurem de deixar aparcat, almenys. El Flic no sé quan es farà, i amb la persona que havíem de parlar tampoc sé quan podrem, però bueno, un temps, si més no prudencial, segur que haurem de deixar aparcat. Totalment, ha troncat molt els plans de tothom. Doncs sí. Bé, tot i així, no hem volgut parar de fer el podcast, ja que havíem començat fa molt poc, i hem volgut seguir oferint contingut que creiem que pot ser interessant. La veritat és que vam pensar i reflexionar molt sobre quin tema podríem fer nosaltres dos sols. I la veritat va costar una mica, Bueno, potser dir força més que una mica. Perquè sempre penses, no, que hi ha algú que en sap més i que podria parlar i que podria xerrar molt millor dels temes que se'ns anaven ocorrent que no nosaltres dos, que bueno, fem el que podem. Exacte. Però després de molt pensar que una cosa que ningú podria explicar millor que nosaltres, i també mos ho hem de creure una mica, Guillem, és la nostra pròpia experiència a l'hora de formar-nos en el món de la LIG, i també que molta gent ens havia preguntat arrel d'aquests primers programes que quina formació teníem i de quina manera la gent se podia formar en literatura infantil i juvenil, i a més d'explicar quina és la nostra trajectòria, que a més crec que és molt interessant perquè venim de 2 àmbits totalment diferents i vam confluir gràcies al màster de Gretel, hem volgut fer una mica de recerca a veure què trobaven sobre el tema que us podia servir si no estàveu tan interessats a lo millor en fer un màster reglat. I per cert, perdoneu si sentiu el Guillem o a mi una mica estranys, Sí. Esperem que no ho hagueu notat fins ara, però clar, el confinament ha hagut de fer que gravéssim per separat. Normalment quedam per gravar junts amb els nostres 2 micros. Aquests 2 micros els tinc jo, així que esperem que se senti igual. Hem fet el millor que hem sabut perquè no noteu cap diferència en aquest programa, però per si de cas avisam. Sí, perquè si en sabem poquet d'això de la literatura infantil i així, de tecnologies i de coses d'àudio, menys. O sigui que Exacte. fem el que podem i el que ens ha sortit. O sigui Sí, que... i sort de tu, Guillem, perquè... Bueno, sóc expert ara ja en aquestes coses. Perfecte, doncs a veure, comencem. Comencem pels graus universitaris, perquè entenc que primària i secundària avui no toca tant. També les hem fet, però... Sí, no ens han regalat res. Molt bé, el Guillem va estudiar Magisteri a la UAP, no? Tècnicament, el grau en educació primària, ara ja. Molt bé. Doncs, per favor, explica'ns una mica tant el grau en si, què t'esperaves, potser, i què és el que et vas trobar, i sobretot, quin paper juga la literatura infantil a dins del grau, per favor. Quiero sangre. No, clar, jo quan vaig començar a fer el grau,
primer que no el vaig agafar per res pensant en això de literatura infantil, ni en biblioteques escolars, ni en mediació lectora, ni res de tot això. De fet, jo al principi, abans de voler fer aquest grau, volia ser veterinari i després, és a dir, entre veterinari i mestre va aparèixer ser locutor de ràdio, que per cert ara ho estic aconseguint una mica. Però jo vaig començar a ser mestre, o a estudiar per ser mestre, bàsicament perquè m'agradava el tema de l'educació en general i des d'un punt de vista molt teòric. Allò, a veure com podem ensenyar als nens i què podem fer, no sé què. I amb això vaig començar. El primer any de carrera, que és molt genèric, de literatura infantil, de llibres i així, res. Sí que és veritat que fèiem assignatures en les que ens feien llegir llibres. Vaig llegir Alicia al País de les Meravelles, però era per un tema de filosofia, no per un tema de promoció lectora o res de tot això. A segon, sí que hi va haver una assignatura, que ara no recordo el nom, però bé, la qüestió és que era una assignatura que ens ensenyaven com un nen aprenia a llegir i així, i sí que hi havia una part de l'assignatura en què ens explicaven i ens ensenyaven això, llibres, i havíem de fer alguna activitat pensant en aquests àlbums, en aquests llibres. I jo va ser aquí en què vaig començar a descobrir aquest món. I fins a aquest punt jo el tema de literatura infantil i aquestes coses ni les sabia, ni m'interessaven, ni tenia cap mena d'interès especial. Yeah. Però va ser a partir d'aquesta píndola, perquè ja et dic que va ser una part dins d'una assignatura, que em va quedar el coquet. I dic el coquet i que em va quedar perquè després a tercer no ho vam ni tocar, això. I un altre cop van desaparèixer aquestes assignatures o aquest tema, i per sort, com que a quart a la carrera t'especialitzes, que diuen, i pots triar a on t'especialitzes, jo em vaig especialitzar en la branca de llengua i literatura, que de fet no és ni oficial ni se't reconeix enlloc, Yeah. Però bueno, jo soc mestre especialista en llengua i literatura, encara que no estigui posat enlloc. I en allà sí que, per sort, vam fer allà una assignatura completa de biblioteca escolar, que vaig tenir la gran sort de tenir la Mariona Trabal com a mestra, exbibliotecària de l'escola Orlandai, una crac, sense cap mena de dubte. Tant de bo la podem tenir aquí algun dia, perquè, mare meva... Això seria molt guai. Per favor, sí. Mariona, exacte. Si ens estàs escoltant, que no ho crec, o si qualcú coneix la Mariona, la volen tenir a tàndem. Després vam fer una assignatura exclusiva també de literatura infantil en què hi havia Teresa Colomer, Lara Reyes i l'Anna Juan. O sigui, clar, jo vaig tenir el grup Gretel en tota potència, diguéssim, no? I clar, és que és impossible que no t'interessis i que no vulguis i que no et motivis en aquell món tenint aquestes mestres, la veritat. Va ser el millor any de carrera, amb diferència, i m'ho vaig passar superbé. I això que ja no anava amb cap dels que anava durant els primers 3 anys, perquè tothom se n'havia anat a fer la seva especialitat i jo em vaig quedar sol com un mussol. Sí. També t'he de dir que no era de les assignatures més demanades. Però va ser això, per mi aquest any va ser una explosió, i va ser això gràcies a aquestes 2 assignatures principalment, a biblioteca escolar i després a literatura infantil. Aquesta experiència meva és molt concreta perquè és a l'Autònoma, i és a l'Autònoma en aquella època, perquè jo sé que ara hi ha hagut canvis i em sembla que han posat més èmfasi en aquest aspecte del que teníem quan hi vaig ser jo. Tampoc fa tant, no ens penséssim que fa 10 anys, però sí que fa un temps. I llavors preguntant sí que gent de la UB o de Blanquerna, que també fan aquest grau, tots fan píndoles de literatura infantil i juvenil i així. O sigui que totes almenys tenen una assignatura o una part d'assignatura d'això. Ara, que després aquestes assignatures facin veure la importància que té aquest recurs o això, ja és un altre tema, Clar. Perquè després parles amb els mestres que han sortit i molts et diuen sí, va ser molt maca l'assignatura, però després no saben com utilitzar els llibres, ni on mirar, ni què buscar, és a dir...
saben que existeixen. Ja. Sí, que a vegades és insuficient. Sí, probablement sí. Bueno, en el nostre grau la gran majoria de coses són insuficients, em sembla. Crec que la majoria, al final, als 4 anys et donen una formació, però d'aquella manera. Tot queda com amb molta insuficiència, en general. Totalment. I tu què? Pel que el fa teu què? Clar, tu què vas fer? Pel que fa al grau universitari, jo vaig fer estudis literaris, que el títol del grau el va adoptar en tots els canvis del Pla Bologna. El títol que tenia la llicenciatura en aquell moment, crec que diu més del que és la carrera, era Teoria de la literatura i la literatura comparada. Clar, aquest títol de grau que li van donar amb el Pla Bologna és molt més atractiu, però això també fa que primer any hi hagi una dissertació molt gran perquè molta gent entra allà i no és el que s'esperava. Yeah. Perquè com jo, entres en una facultat de filologia on tens filologies, que tu entens dins el teu cap de segon de batxillerat, que és mig llengua, mig literatura, tens carreres de lingüística que entens que és només llengua, i tens estudis literaris que entens que seran només literatura. I clar, en el meu cas, com la part de literatura era el que més m'interessava, em vaig ficar allà. Varen ser 4 anys increïbles. Jo, si hagués de tornar a cursar una carrera, seria aquesta. M'ha costat el meu temps, perquè jo vaig començar una carrera que no tenia res a veure amb aquest grau, però al final em vaig canviar, vaig entrar a estudis literaris, i després de 4 anys estava super satisfeta amb la meva decisió, però un cuquet que ja m'havia vengut a l'ESO gràcies a una professora de plàstica que li agradava molt l'àlbum il·lustrat i me n'havia ensenyat uns quants, sobretot de la Noemí Villamuza, que a ella li agradava molt. Jo havia deixat com aquest cuquet aparcat i quan s'ha acabat la carrera jo veia que jo no me volia dedicar a literatura d'adults, que no sé per què, però no m'hi volia dedicar. I havia trobat en falta, com te pots imaginar, qualsevol, ja no contingut, sinó menció a la literatura infantil i juvenil al grau. Clar. Perquè clar. Hi ha, bueno, sí, diré elitisme, de que és una... Ui, si sentiu passes, és el meu gos que es mou. Perquè és hora de sopar i això... Bueno, això ho fa més casolà. Queda't a casa. Exacte. Doncs això, hi ha un cert elitisme, que la literatura infantil i juvenil és inferior, que és com una pària. Òbviament no vam veure res i això, quan vaig sortir de la carrera vaig veure que hi havia un grau que era Biblioteca Escolar i Promoció de la Lectura, que a més de biblioteca escolar donava molt contingut sobre literatura infantil i juvenil, i va ser quan ho vaig decidir. Em vaig matricular i ho vaig compatibilitzar amb un màster d'edició, perquè era com el camí que jo volia adoptar, i aquí va ser quan vaig conèixer el Guillem. Clar, en el meu cas, la voluntat de fer el màster de biblioteca va ser bàsicament per seguir la llavoreta aquesta que m'havien sembrat durant quart, i va ser la manera de fer-ho. En aquella època encara hi havia el màster aquell com en deien, que ara ja no existeix, el de... L'online, sí. Sí, l'online, que no me'n recordo el nom. Espera, que tenc la xuleta aquí, del títol complet. El Màster Internacional en Libros y Literatura Infantil o Juvenil que feia la UAB juntament amb el Banco del Libro de Venezuela, que l'any passat va ser l'últim any que es va realitzar. Doncs aquest. Jo em vaig mirar els dos. Sí, i vaig decidir fer el de biblioteca bàsicament perquè vaig pensar que oferia una visió encara una mica més àmplia de tot aquest món. És a dir, que no era només literatura infantil, o només llibres, o només no sé què, que això és la sensació, que no vol dir que sigui així, però la sensació que em va donar a mi de l'altre, tot i que també el volia fer, però llavors es va deixar de fer i per tant ja no hi va haver manera. Però sí que vaig pensar que donava com una visió encara més global de tot aquest món, i per això va ser quan em vaig interessar pel tema.
no? Clar, a més era semipresencial i així, que també ajudava una mica. Sí, jo crec que va ser això, perquè en el meu cas, i vist ara en perspectiva, pot ser per la meva formació aquesta online m'hagués servit més, perquè precisament xerrarem d'això, de quan me demanen, o jo, per exemple, si recomanaria el màster de biblioteca escolar, és com sí, però depèn de qui. Jo en el meu cas hi havia molta formació al màster, que crec que tot ensenya, també per altra banda, però que potser jo mai podré aplicar, perquè jo potser mai podré accedir a treballar a una biblioteca escolar tal i com està aquí el context muntat, que també en xerrarem. Però, i aquí sí que era més de literatura infantil i juvenil, però el fet de que el de biblioteca escolar fos semipresencial, jo li veia un plus. Jo que som de Mallorca no li veia un sentit a quedar-me aquí a Barcelona per fer un màster online. I de fet no m'haig equivocat, perquè per jo una part de l'aprenentatge va ser de conèixer-vos a vosaltres, de veníeu d'una carrera totalment diferent i m'areu aportar unes coses que jo no hauria vist tota sola. De fet, quan vam parlar de que això, xerraríem una mica del màster i així, i una de les primeres coses que em vaig apuntar és que en aquest màster, suposo que en altres també passa, però clar, la vivència és la que jo tinc, és que et trobes amb gent de diferents llocs, és a dir, et trobes gent que ha vingut d'això, d'educació primària, però també d'educació infantil, però també de biblioteconomia, però també d'estudis literaris, però també, fins i tot em sembla hi havia algun de filologia, és a dir, et trobes amb gent que ve d'una formació molt diferent, i llavors et trobes que t'has de posar a treballar amb ells i a fer treballs amb ells, no? I clar, doncs a mi, per exemple, treballar amb tu em va ajudar molt en el sentit de jo, a nivell de fer activitats, doncs ja era una cosa que feia constantment perquè a la carrera no pares de fer això, però en canvi a nivell d'analitzar més a fons el text o de no sé què, jo aquí anava una mica més coix. Doncs crec que això és una potencialitat que té aquest tipus de màster, no? D'unir a diferent gent de diferents àmbits. Diferents tampoc, però del mateix àmbit, però des de visions diferents, no? Clar, i per això un punt molt potent del màster és que, com jo dic, sobretot quan va començar el curs, que comences en les assignatures com més llargues, que és biblioteca escolar, òbviament, perquè a més muntar una biblioteca escolar i mantenir-la no és tan fàcil, era una assignatura és fàcil de fer. Era una assignatura bastant llarga, i pla de lectura de centre. Clar, jo quan vaig començar allò era on m'he ficat. Clar, però després ja comencen les assignatures sobre literatura infantil, sobre promoció de la lectura, i crec que això, dos punts forts del màster és, per una banda, la quantitat de llibres que remenes. Moltíssims. Que jo a estudis literaris tenia la sensació que reflexionava molt sobre llibres, però això me faltava conèixer tot, conèixer més coses. D'una assignatura potser es basava en llegir molt a fons 3 novel·les, però me faltava tot l'altre. I en canvi en aquest màster, això, surts en un any amb el cap tan obert, que has remenat tants llibres i ja coneixes tants il·lustradors i ja ets capaç de fer tants lligams entre llibres i pensar, aquest llibre s'assembla en aquest altre. Això per una banda. I després, que ho dic sempre, és l'equip docent. L'equip docent és potentíssim, tens tant gent que s'ha passat molts anys investigant com gent que està en actiu, que et pot donar com la part terrenal de la carrera. Clar, és super, o sigui, això, els professors que hi ha i no només que en saben un munt, que també, sinó que al final també passa a vegades, això, vulguis o no, a qualsevol nivell, no? Que hi ha mestres que en saben molt però no tenen ni idea d'explicar-ho. És a dir, de transmetre aquesta saviesa, i aquí crec que tenen la gràcia, la majoria, de transmetre el que saben d'una manera que t'arriba. No? I clar, fer aquesta combinació no és fàcil. I això és xulo. I després el que deies de remenar llibres és totalment cert.
Tu te'n recordes de totes aquelles, o sigui, d'aquelles, no sé, dissabtes allà a la biblioteca o anar a casa Anita a remenar perquè és que necessitem llibres de no sé què. O sigui, no paràvem. Després, a mi el que em passa és que ara no me'n recordo la meitat del que vam remenar. Clar, des d'aquí hem d'agrair a la Emma Bosch aquelles assignatures en què quasi ens explota el cap, però que ens van tenir molts caps de setmanes tancats dins les biblioteques remenant llibres. Doncs sí, és una mica això, que el màster, fins i tot per qui no es vol dedicar després o qui no pot dedicar-se a la biblioteca escolar, té molts punts a favor i sobretot això, donada la baixa oferta de màsters en aquest tema, que després repassarem tot el que hi ha, però clar, un problema que hi ha a les biblioteques escolars, i el Guillem ho veu cada dia perquè a la seva escola en té una, és que, la precarització absoluta en moltes ocasions ni existeixen, no són les famoses classes pels castigats, les aules de desdoblament, aquelles aules en 4 prestatgeries on van a parar els llibres que han regalat les famílies i poca cosa més, on el millor dels casos és una biblioteca amb més llibres o menys i amb una persona que pobra li pot dedicar 1 hora a la setmana, 3 hores a la setmana, que sol ser el motivat de turno que vol encarregar-se de la llibreria, de la biblioteca escolar, però hi ha tan poques escoles que tinguin professionals formats i a temps complet a la biblioteca. De fet, això, jo, clar, ara em vaig estar mirant les dades, les últimes dades en les enquestes de les estadístiques de biblioteca escolar que van sortir aquí a Catalunya, que són del 2016. Ara, de fet, ens han passat la nova, la faran aquest any. De fet, l'he de contestar, la tinc aquí al costat. Però, mirant això, les dades, el que deies, a veure, cada cop hi ha més escoles que hi ha biblioteques. És a dir, el 80% de les escoles diuen, després és com la fan servir, per què la fan servir, i etc. Però que diuen que tenen biblioteca escolar un 80%. Llavors, per l'altra vegada és, ostres, hi ha un 20% que no en tenen. És a dir, aquest 20% què els hi passa? Què no ha arribat, no, de tot això? I llavors et mires els tants percents de formació de la gent que ho porta. I clar, estem al voltant del 50% dels bibliotecaris que no tenen formació. Per tant, clar, o sigui, la meitat de la gent que està portant les biblioteques no s'ha format per portar biblioteques. Per tant, ostres, i si feu aquest màster sabreu la potencialitat d'un recurs com la biblioteca. Totalment, que això també serà un tema recurrent aquí al podcast, però... Sí. No. Bueno, al final és això, no? Jo també m'havia apuntat altres coses que vaig pensar, de què em va servir el màster, no? I una de les coses que vaig pensar és això, a banda de remenar molts llibres, també t'ajuda a veure a on pots anar a buscar coses. Sí. O a descobrir llocs en els que et pots basar, perquè en aquest món de la literatura infantil i juvenil és tan immensa la quantitat de coses i de publicacions i de novetats i de reculls i de no sé què que van sorgint cada dia. Bueno, tu sabràs més que treballes en editorials, no? Però cada dia surten un fotimer immens de llibres que si tu vols fer tu solet una selecció, no sé què, és que és impossible. Clar. És impossible. Llavors, saber molt bé a on has d'anar a buscar i d'on et pots fiar més i d'on menys, no? D'on et fan recomanacions i d'on pots anar, ja et fan una pseudo-selecció abans que tu l'hagis de fer per evitar aquesta sobresaturació, crec que és una cosa que també et dona el màster i crec que és important, tant a nivell professional de mestre com si te'n mous en el món de les editorials i així. Sí, el tema de criteris de selecció és importantíssim i el que tu dius, no només tenir tu eines crítiques per valorar els llibres que et passen per les mans, sinó també això, saber que no ho pots abraçar tot i això, tenim el Garbell de Rosa Sensat, que és una eina molt bona de selecció de llibres, Faristol, que fa les seves ressenyes crítiques i té un equip de crítics
molt potent, hi ha blogs personals, que sé jo, l'Anna Tarambana, és que hi ha moltíssima gent motivada i després tenim els nostres llibreters especialitzats que valen un món i que en saben moltíssim. Sí. I no sé, Guillem, jo volia fer un apunt també, ja per si algú li interessa i estava escoltant sobre el tema del màster d'edició. A mi m'interessa. Gràcies, Guillem, amb el suport. Sí, jo, perquè li interessi, jo vaig fer com un curs professionalitzador, perquè no és un màster oficial, que és el de Taller de los Libros, que organitza Ático de los Libros i col·labora amb editorials independents, perquè bàsicament has de tenir 2 ronyons per vendre per fer qualsevol màster d'edició aquí a Barcelona. Amb el de la UAP n'has de vendre un i amb el de la Pompeu Fabra els has de vendre els 2. Clar, crec que és una manera de veure interessant, perquè també tenc el punt de vista d'algú que ja ha aconseguit com entrar dins el sector, cosa que no és tan fàcil, per veure si realment crec que em va servir el màster o no. Clar, hem de partir de la base que, sincerament, que el màster tu pagues per fer les pràctiques. És així, perquè qualsevol coneixement que te puguin donar a un màster d'edició te servirà entre poc i mig. Més que res perquè és una feina que s'aprèn fent-la i pegant a hòsties i cada editorial, sobretot si són independents, que era com el meu focus en aquell moment, era com un gran grup, sí que té com la feina més sistematitzada, però si vas a una independent és com a cada casa ho fan de manera diferent i això s'aprèn molt fent la feina. Però sí que és vera que per entrar, sobretot a un independent, que jo encara no sé com ho he aconseguit... Treballant. Sí. Treballant molt. Necessites, potser, tenir l'experiència, no? I en aquest punt, pues sí, pagar-te un màster per poder fer pràctiques a algun lloc i ja poder començar a teixir una xarxa de contactes està bé. Ara, jo he de dir, i tanmateix ho he dit a tothom que m'ha demanat, per jo aquell màster va ser bastant estafa, en el sentit de que a les pràctiques no vaig quedar massa contenta i el que dic, que al final supos que també té a veure en que ho organitzi una pròpia editorial, però això sí que si algú vol tenir l'oportunitat de fer pràctiques, potser se les podria cercar pel seu compte i sobretot perquè si t'interessa el tema de l'edició infantil i juvenil, donen una classe o 2, però tampoc no... És un tipus d'edició, per això dic que a cada casa es fa de manera diferent, que editar juvenil és tan diferent que editar adults, i editar infantil és tan diferent, i llibre il·lustrat és impossible abraçar-ho tot, te donen com unes característiques tipus, però això, i si a algú li interessa, doncs que em parli o el que sigui, que ja he enviat uns quants mails a gent indecisa. I no sé si ens deixem alguna cosa de biblioteques escolars per xerrar. Bueno, jo pensava, ara que ho has dit, el teu màster, clar, en el màster de biblioteca escolar també hi havia pràctiques. Sí. I clar, també és una bona manera de veure tot, és a dir, hi ha gent que va fer pràctiques en biblioteques escolars, hi ha gent que va fer pràctiques en biblioteques públiques, crec que tu vas fer una biblioteca, no? Sí, a la Joan Miró, sí. I en canvi, jo, per exemple, em vaig anar a fer pràctiques, vaig tenir la gran sort de poder anar a Ros Sensat, no? A la Biblioteca de Literatura Infantil i Juvenil de Ros Sensat. Clar, per mi, per exemple, les pràctiques van ser al·lucinants. No només pel lloc on estava, i per la gran professional que hi ha allà darrere, que és l'Amàlia Ramoneda, que des d'aquí em trec el barret. Totalment, se mereix un monument, aquesta dona. I crec que no rep prou el reconeixement que hauria de tenir, perquè és impressionant. Però després perquè,
com que tu deies, no? Ells fan el garbell, però és que per fer el garbell fan un club de lectura en què es reuneixen cada setmana, no? I els hi porten les novetats, que encara algunes no han ni aparegut al mercat, se les llegeixen i discuteixen i parlen sobre les novetats. Clar, per mi això no va tenir preu, perquè era escoltar a gent que portava anys i anys revisant, repassant, llegint tot tipus d'això, des de àlbums per primers lectors i per menys, fins a novel·les per joves, no? I veure com el comentaven, el que et deien, gairebé que no calia ni llegir-te tu el llibre o l'àlbum, perquè o el que t'ensenyaven, també. Clar. Trobo que buscar aquests espais en què hi hagi trobada amb d'altra gent que en sap probablement més que tu, que és bastant fàcil, t'ajuda a aprendre moltíssim. Sí. No? Sí, jo les pràctiques realment m'han permet una cosa que tu sabies, perquè era com el meu gran issue durant tot el màster, que clar, jo veia el Guillem, que ell estava dels llibres cap als nens. Aquesta barrera ell no li tenia por, perquè era el seu dia a dia, perquè a més estava escorrant mentre feies el màster. Ja treballava, sí. En el meu cas, era com una rata de biblioteca que entre els llibres se sent molt còmode, però quan ha de sortir el seu interlocutor final, que són els nens, que ja va viva. I el Guillem ho sabia, que era un moment que me feia una por terrible, i vaig arribar a la Joan Miró, que des d'aquí envio una abraçada supergran a tot l'equip, perquè van ser unes pràctiques increïbles amb ells, però que el primer dia m'han dit, mira, si vols tenim una activitat tal dia de juny i com serà la teva última setmana aquí, si vols la dissenyes tu, la fas tu i així, doncs mira, tanquem tot això. I clar, això telefonant al Guillem m'ha mort, però alhora ho veia una bona manera de, lleva't aquesta por, potser mai faràs contes ni estaràs tan exposada, però almenys haver-te llevat aquest punt de por que et fa això. I mira, les pràctiques també serveixen per això, que fins i tot vagin bé, vagin malament, és un contacte que potser no tindries amb el món. Jo vaig dissenyar la meva primera activitat tota sola, a més una activitat que no havia de ser teòrica, com les que dissenyàvem al màster, que era un supòsit ideal, sinó que era com aquestes activitats les han de fer els nens. I no sé, va ser molt enriquidor i t'endús una experiència superpositiva a les pràctiques sempre. Clar, i a més et permet això, no? Pues tu vas haver de fer unes activitats per nens i nenes que no estava gens acostumada, i jo en canvi vaig haver de fer de crític literari quan no estava acostumat. Clar. Sí, perquè a més la crítica passa el mateix, com més crítiques fas, més fàcil t'has criticar un llibre. Sí. Clar, doncs clar. I a més ho havia de fer davant de gent que portava anys i anys fent-ho. I el primer cop que em va tocar a mi llegir un llibre i dir què em semblava davant de tota aquella gent, vaig pensar, ai, mare meva, i jo què faig jo aquí? Que jo parlo amb nens de 6 anys, no amb gent de 50 o 60, no? Que tenen, doncs això, multiplicar per 10 l'edat. No? Clar, llavors crec que les gràcies de fer aquest tipus de màsters o de cursos és, no?, trobar-te en situacions en les que no et trobaries si seguissis un camí normal i corrent, per dir-ho així, No ho sé. Crec que és xulo, vaja, si més no, jo ho penso així. I és això, en tema de tota la recerca que hem fet de com formar-vos, és una recerca difícil de fer perquè tot està com molt escampat, no hi ha un lloc com centralitzat on ofereixin moltes coses, però és això, més o menys, de màsters i postgraus que tingueu disponibles. Ara s'ha tornat a obrir la convocatòria de l'Erasmus Mundus de Children's Literature, Media and Culture, que el fan... Aquest té tan bona pinta. Sí, marxem, Guillem. No sé com és a dir, no tinc ni idea si està bé perquè no l'he fet, però pel que expliquen té molt, molt bona pinta. Clar, ara, de tenir 2 anys. Sí.
està molt enfocat pel que he vist a una persona que vulgui investigar en literatura infantil i juvenil. Són 2 anys i has de fer per força una part del semestre en cada una de les universitats, llevat de l'últim semestre que se suposa que estàs fent com el treball final, que sí que et pots quedar a la teva comunitat, però participen la Universitat de Glasgow, la UAP, la Aarhus de Dinamarca, la Tilburg dels Països Baixos i la Wrocław de Polònia. I es va fent una part del mòdul a cada una de les universitats. I és... Pronuncies molt bé aquests noms. Ui, no... T'ho has preparat, això, Gràcies, Guillem. I és això. Després el que han dit, el màster internacional que deia el Guillem, que era en línia, que tenia pintassa, ja no existeix, pels rumors que ens han arribat. Tu quan et matriculaves tenies l'opció de fer tot el màster internacional o fer un petit mòdul, que era com un curs professionalitzador. Potser et tornin a fer aquest tipus de curs professionalitzador, però bueno, de moment no apareix res. I consta que hi ha tant diplomes com màsters propis a la Universitat de València, a la de Saragossa i després al CEPLI, que és el Centro de Estudios de Promoción de la Lectura i Literatura Infantil, que de totes maneres, per no avorrir així amb tota la paperassa, el blog, com sempre, anirem deixant els enllaços i tot perquè ho pugueu consultar. Però... Clar. Aquests són com els més oficials, no? Per dir-ho així. Sí, després hi ha com petites coses que podeu anar fent, que sé, jo vaig fer un curs que fan d'edició de literatura infantil i juvenil a l'Escola Cursiva, que és la de Penguin Random House, que la fa la Laia Zamarrón, que és l'editora d'Alfaguara Infantil i Juvenil, i Nube de Tinta, i ja veureu, és un curs supereconòmic, no et descobreix el món, però bueno, si voleu saber 4 conceptes o quines particularitats té editar per literatura infantil i juvenil, perquè té moltíssimes particularitats, doncs mira, per donar-vos una primera imatge està bé. Però... Sí, quan anàvem mirant coses d'aquestes és curiós també la quantitat de petites formacions que pots anar fent sobre aquest tema, no? Ara penso en això de l'Institut de la Infància, per exemple, no? Que també fa, on diuen, píndoles formatives de literatura infantil. Llavors, un dia que hi ha 4 o 5 xerrades, o 6, no em sé el número, però de 45 minuts sobre un tema de literatura infantil. Pam, pam, pam. Són supercurtet, no? Però penso que per la gent, o en general, que no ara per ara o estàs treballant, o no tens el temps, o que sigui, que no pots dedicar-te a fer un màster allò amb cap i veus, no sé què, hi ha molts llocs on ofereixen aquests petits cursos, no? O petites formacions que et poden ajudar, si més no, a obrir-te una mica els ulls o a fer-te veure certes coses que potser fins en aquell moment no has vist. Sí. No? O els mateixos clubs de lectura que fan a les llibreries infantils, a Casa Anita, el d'Alots, no? Clar, tu vas allà i segur que només de la conversa amb l'altra gent que hi participa ja estàs aprenent molt més del que sabies en un principi. Totalment. És que, bueno, de fet, jo estic al Club de Lectura de la llibreria Lots de Barcelona. Per això ho havia dit. I sí, amb això estic completament d'acord amb el Guillem, tant amb el que ha dit del Club de Lectura com amb l'experiència de Rosa Sensat, el que dèiem. Comentar llibres i seleccionar llibres se n'aprèn tocant llibres. O sigui, tampoc no es pot fer, sí que pots donar eines per seleccionar, però és això, és llegint. Llegint vas veient, bueno, que vas discernint el gra de la palla. I això, i els clubs de lectura són una arma molt, molt potent per això, perquè a més entres i qualsevol cosa que es pugui interpretar de manera col·lectiva sempre superarà la lectura que tu havies fet de manera individual. I així s'aprèn molt. I de fet això, el que deia el Guillem, hi ha tot de petites formacions. De fet us deixarem allà al blog una mica classificat pel que fa a escriptura, pel que fa a literatura, mediació i animació a la lectura, perquè és això, sí que el màster agafa una miqueta de tot, però per si voleu això, introduir-vos en petites píndoles. No sé, jo per exemple recordo molt aquella visita que vam fer a l'escola de l'Ara Reyes. Sí. Clar,
una escola en què el projecte educatiu en si gira al voltant de la literatura infantil. Clar, aquell hi va ser un dissabte només, i de fet va ser un dissabte al matí, no va ser més que això. Doncs clar, 3 hores, 4 hores d'anar allà potser serveixen molt més que no el curs online teòric que ofereixen a no sé on, que et donen això, la teoria de un bon llibre ha de ser així, ha de ser aixà, per saber si és bo mira aquí, mira allà. Clar. Ostres, doncs, per exemple, ara parlo des de la visió mestra, des d'un mestre, veure com ho estan fent i com estan utilitzant el recurs en una escola i que els està funcionant, i parlem d'una escola d'alta complexitat, etc, doncs, ostres, és gairebé més interessant gastar aquestes horetes en això que no estar-te 5 mesos fent un curs online en què, doncs mira, sí que et demanen tasques, però tot és, pensa una activitat, busca un llibre, no, saps allò? Clar. És el que deies tu, no? Que si no mires, si no remenes, si no tens això, llocs de referència on poder anar a buscar, no? És que ara penso, però si no mires el blog del Jaume Centelles, o el Faristol, o clar, llavors et perds moltes coses. Sí. De fet, aquí va una crida, això que crec que qualsevol cosa que facem ja estarà bé. Que no fa falta potser cursar el màster o que entenc que hi ha gent que potser no té temps de fer-lo, no té els recursos econòmics que val un màster perquè avui en dia estan tots prohibitius i això que qualsevol tipus de formació, assistir a un club de lectura, qualsevol cosa enriquirà després la tasca diària, siguis mestre, siguis bibliotecari, el que sigui. I aquí que no ho teníem apuntat, ho han començat a fer aquest any i jo crec que l'any que ve tornaran amb més força. Faristol, la revista de crítiques del CLICCAT, del Consell del Llibre Infantil i Juvenil, aquest any van organitzar, això també un dissabte, un matí, unes jornades de formació que per la tarda estava tancada només als crítics de la revista Faristol, però pel matí era obert a tothom que hi hagués pagat la seva entrada. I eren això, píndoles molt curtes, de 3/4 d'hora, 1 hora com a molt. El Pep Molist va fer una sessió sobre com fer crítica de llibres infantils i juvenils. Després la Piu Martínez en va fer una sobre llibre il·lustrat, el Freddy Gonçalves en va fer una sobre llibres i adolescents, i això que a més crec que la formació presencial sempre te permet una cosa molt bona, i és, quedarà molt guai del networking, vale? Però en el sentit que al final siguem mestres com el Guillem, estiguem dins el món de l'edició, com en el meu cas, llibreries, promotors de la lectura, bibliotecaris, qualsevol persona està amb tots a una, que és formar lectors i això, fer-los llegir més i millor. I també trobar-te amb aquesta gent, tant sigui el màster de manera presencial o les formacions presencials, també te dona una mica no estic tota sola aquí, que a vegades dona una mica aquesta sensació, perquè som 4 gatos. No, i aprofitar això, qualsevol coseta, xerrades, és que ara es pensava, i un dia vaig anar a una xerrada que durava 2 hores allà a la llibreria Sandac, allà al Camp del Grassot, que era sobre els contes populars. Ara que fa un temps va haver tot aquell debat de si havien d'estar a les biblioteques escolars o no, un debat que per cert seria interessant fer algun dia. Però 2 hores d'escoltar algú que et ve a explicar és fantàstic i això, jo n'he dit ara hem dit uns quants cursos, unes quantes coses, segur que ens n'hem deixat un fotimer i mig perquè hi ha molta cosa. Jo voldria fer un apunt dins la meva obsessió, i és, hi ha molta cosa de literatura infantil i juvenil de biblioteca escolar, així en si, poqueta. Sí. També és veritat que si aprens la literatura infantil, aprens la mediació literària, t'està ajudant moltíssim a
a formar-te com a bibliotecari escolar, Totalment, Vull però dir clar, que és molt obvi més que això. El que passa és que, clar, també entenc que és difícil perquè és una cosa molt, molt concreta i que no hi ha gaire gent que s'hi dediqui perquè, de fet, no hi ha gaire escoles que apostin en ferm per això i només cal veure les estadístiques. Però, bueno, en tot cas, ho deixo apuntat perquè no em surti una bolsera per alguna banda. Sí, és que hi ha buits, realment, hi ha molts buits, el que deia el Guillem de les biblioteques escolars, també sí que hem vist que en tema d'escriptura o il·lustració, de tallers d'escriptura n'hi ha, bueno, així que és una pedra i n'hi ha 10.000, però que estiguin enfocats en l'escriptura de la literatura infantil i juvenil, només m'ha dut a pensar el mateix que ja xerràvem quan parlàvem del grau de literatura, que és que sempre se la veurà com una cosa inferior. Fins que no hi hagi oferta en l'especificitat d'escriure, de dibuixar, de xerrar de literatura infantil i juvenil, no assumirem que no sé, aquesta creença que hi ha, que si una persona sap escriure per adults, sabrà escriure per infants i joves, perquè, clar, és una cosa inferior, que si sap dibuixar bé, podrà dibuixar bé per llibres infantils i juvenils, i és com, no sempre. Són gèneres molt específics. Sí. No, o la mateixa concepció, dins del mateix món de la literatura infantil, que tenen molts professionals, ara parlo bastant d'escoles, que és, bueno, jo els explico un conte i ja tant li fa quin sigui com sigui. No, al final als nens els agrada tot. Sí. I, bueno, és veritat que als nens els agrada moltes coses i si tu li poses ànima, probablement els agradarà, encara que el text sigui, com dir-ho finament, un horrible literàriament parlant. Però tot i així, crec que... Ara m'he perdut el meu propi raonament, No passa res. No, doncs que se li ha de donar una certa importància també al que es llegeix, a com es llegeix, a quan, a com utilitzo... És a dir, és un recurs que es pot utilitzar moltíssim a les aules, és un recurs que es pot utilitzar molt a casa, no? I per tant se li ha de donar la importància que té, que és bastanta. Tant a nivell professional d'editors i de creadors com a nivell de mediadors, no? Les dues coses. I bé, crec que, no sé si no tens res més a dir, podem anar despedint el programa. Teníem més coses apuntades de les que hem dit. Hi ha cursos d'escriptura creativa a la pàgina de l'Anna Tarambana, això, l'Ateneu Barcelonès també fa dos cursos sobre teoria i pràctica del conte infantil. De totes maneres, això, per no fer-se llarg, deixarem apuntat al blog tota la recerca que havíem fet i sobretot tenint en compte que de cara al mes d'abril, com tot apunta que seguiran confinats i haurem de seguir amb aquest sistema rudimentari, el mes d'abril, ja que hem hagut de canviar els plans que teníem, voldrem dedicar com els 2 programes del mes d'abril a les llibreries, que són qui pitjor estan passant aquesta crisi perquè han de tenir tancades i són negocis com molt fràgils. Això tot versarà entorn a les llibreries i crec que una bona manera de despedir-se és aquesta, que les llibreries infantils les llibreries independents i les especialitzades fan molt per la formació de la gent interessada en literatura infantil i juvenil, no només grup de lectura, sinó, com parlava de la CENDAC, diferents tipus de sessions sobre el tema. Havies apuntat que el Petit Tresor de Vic té formació per mediadors. Sí. Hi ha moltíssimes llibreries que ofereixen cicles, formacions, sessions puntuals sobre el tema. Totalment, sí, els hem de donar visibilitat perquè no sempre entenen, i menys ara, estant com està la situació. Però abans d'acabar, jo crec que les 3 preguntes aquelles del final les hem de fer sí o sí. Sí. Sí, home, ara ja sí. I fem veure que no ens ho havíem preparat, però com que no teníem ningú a qui fer-li, perquè nosaltres ja ens ho havíem fet, ho hem fet amb les persones que tenim al voltant, que són les que estan aquí al costat de casa nostra. Per això era! No els hem gravat, clar. Jur que no ho sabia.
No els hem gravat en veu, però us ho farem nosaltres. Llavors, Marina, jo et preguntaré com si tu fossis a la persona que li has preguntat, que mantindrem el seu anonimat, per si de cas la resposta no és políticament correcta. D'acord? El que passa és que ara no recordo del tot la pregunta, però bueno, la faré així, que serà més o menys la mateixa. Sí. La pregunta és: quin personatge de la literatura infantil i juvenil odies a mort? Més o menys. Molt bé, doncs la persona que està compartint el confinament amb jo, que és la meva parella, li he fet la pregunta i m'ha contestat. Ell és molt fan de Roald Dahl. Estava entre els pares de la Matilda i els nens que aconsegueixen el bitllet daurat a Charlie i la fàbrica de xocolata. Al final s'ha decidit per als nens del bitllet daurat i diu que els odia moltíssim. No m'estranya. Una mica repel·lents que són. A veure, és que Roald Dahl ens ha deixat personatges molt odiosos pel camí, I és la segona vegada que apareix en 3 programes, però com a mínim no ha aparegut el mateix llibre. Que ja sí, està... exacte. Molt bé, i la teva? Sí. Jo li he preguntat a la meva parella, que també està aquí, quin és aquell llibre que li agradaria oblidar per tornar-se'l a llegir com si fos la primera vegada. Primer m'ha dit, ha de ser de literatura infantil i juvenil, i home, si pot ser, sí. Clar, però mira, la Marina se va saltar la torera. Però perquè tu ets la creadora d'aquest programa i pots fer el que et dongui la gana. Doncs, i ella em va dir, val, doncs si ha de ser això, Molly Moon i l'increïble llibre d'hipnotisme, de l'hipnotisme. I em diu, i no m'ho esperava gens perquè la coberta és horrible. Si no el coneixeu, és una coberta així com... no sé ni quin color, gris, que brilla... Com platejat, que fa un efecte òptic així estrany. Que hi ha un gos blau, una cosa així molt lletja davant, és una cosa horrorosa. I quan el vaig agafar vaig pensar, no me'n llegiré ni 3 pàgines. I en canvi em va al·lucinar. Faig parèntesi, del llibre d'adults va dir L'ombra del vent. Tanco parèntesi. Perfecte. I l'última ja, que és allò de qui llegeix. Això no li he preguntat a la meva parella, ni li hem preguntat a la parella de la Marina, però ho he preguntat a una persona que sí que mantindrà l'anonimat per si de cas. I atenció a la frase que m'ha deixat anar. Diu, qui llegeix es salta la parada del metro. Sí, m'ha passat moltes vegades. Doncs jo crec que ho podem deixar aquí perquè amb aquesta frase no podem anar enlloc millor. Totalment. Doncs molt bé, Guillem, ens veiem d'aquí 2 setmanes. Exacte. A veure amb virtualment, quines condicions. Virtualment. Segurament sí, encara. I res, quedeu-vos a casa i llegiu molt. Esperem que serveixi i res, ens veiem a la següent o ens escoltem. New York City, 5 de octubre de 1949. Mark St. Paul, 84 Charing Cross Road, Londres, Inglaterra. Señores, su anuncio publicado en el Saturday Review of Literature dice que ustedes están especializados en libros agotados. La expresión libros anticuarios me asusta un poco, porque asocio antiguo a caro. Sigueu benvingudes i benvinguts altra vegada a Tàndem. Comencem aquí un nou programa d'aquest podcast sobre literatura infantil i juvenil i mediació literària. Soc el Guillem, mestre, defensor de les biblioteques escolars i hòbbit en potència.
i m'acompanya la Marina, editora, lectora empedernida i motivada de la vida. Ben tornada, Marina, com estàs? Molt bé, seguim tancats a casa, i tu? Ah, mira, jo curiosament també. Però la veritat és que no em puc queixar gaire. Tinc moltes ganes de començar. Sí, la veritat és que jo també, com ja vos vàrem anticipar a l'anterior programa, volem dedicar tot aquest mes a xerrar de les nostres estimades llibreries que estan passant per un moment molt complicat. El mes d'abril sempre ha estat un mes per xerrar de llibres, per fer llistes, però el que iniciem aquest dia serà probablement un dels mesos més estranys en molts anys. Precisament per això no ens volíem oblidar d'ella